Bon vespre a tothom. Comencem el ple del mes de setembre. En primer lloc, excusar l'absència d'en Pol Vila, que per motius personals no hi pot ser. I abans de començar el ple, recordant que l'octubre del 2017 va ser un dia important per tots els catalans i totes les catalanes, voldríem llegir entre tots un manifest que ens ha enviat l'AMI per recordar el que va significar per nosaltres aquell 1 d'octubre, el que significa i el que hauria de continuar significant per tal que puguem continuar fent passos endavant. Començo jo, eh? Manifest 1 d'octubre del 2023. La força de la gent que va fer possible l'1 d'octubre del 2017 és el valor més gran que hem de preservar. Un any darrere any per mantenir encesa la flama davant una nova oportunitat. Amb tota aquesta energia que ens heu transmès al llarg d'aquest temps, amb la societat civil organitzada i amb les institucions i partits polítics remant en la mateixa direcció, hem de ser capaços de generar una nova oportunitat per al nostre país i per a la nostra gent. Fa uns dies vam signar el Pacte Nacional del Moviment Civil per la Independència, on diferents entitats vam posar les bases per tornar a pensar i centrar el debat sobre el futur de Catalunya. Un futur que nosaltres volem lliure per oferir les millors oportunitats a tots i a totes els que hi vivim. Ja en tenim prou dels retards de les rodalies, de que es maltracti la nostra llengua, del centralisme espanyol, de l'espoli fiscal i de molts altres greuges que només solucionarem en una Catalunya independent. Cal que avui reivindiquem una vegada més la legitimitat del referèndum del 2017, una acció que va fer possible que milers de catalans exercíssim el nostre dret d'autodeterminació. Cal mirar enrere per ser conscients del que som capaços els catalans quan estem organitzats, quan, malgrat les nostres diferències, perseguim un objectiu comú, quan treballem amb unitat d'acció. Aquesta mirada enrere ens ha d'impulsar endavant i propiciar amb generositat un nou escenari transversal i plural que vol i busca, sense excusa, la llibertat de Catalunya. En aquest camí, però, reclamem també l'amnistia. Una llei basada en l'acord polític. Ha de ser possible l'aparcament de la via judicial com a mètode per reprimir i desarticular el moviment independentista. Han estat milers de catalans que han patit les represàlies de la justícia espanyola, que fa de jutge i part i que oblida de forma lamentable la separació de poders de qualsevol estat democràtic. Una amnistia que ha de ser un graó més en l'escala que ens ha de dur a l'autodeterminació, a la celebració d'un nou referèndum. Que cada 1 d'octubre sigui motiu per recuperar aquell esperit d'ara fa 6 anys, perquè és bo recordar la legitimitat del nostre referèndum i la capacitat del nostre poble de fer coses molt grans, immenses. Voldríem haver avançat més que en aquests darrers anys, de ben segur. Recordem també, sense que sigui una excusa, que la repressió ha estat ferotge i, tot i això, no hem defallit. Mantenim l'ànima i l'empenta. Mirem endavant i recordem que aquell 1 d'octubre de 2017 ho vam aconseguir i ho tornarem a fer. Visca Catalunya lliure! Bé, he llegit el manifest. Comencem amb l'ordre del dia. En el primer punt hi ha l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. Si teniu alguna cosa a dir, si us l'heu revisat. Sí, hi ha una cosa que no és bé del que vam fer dels punts, sinó d'un decret que hem vist, com que hi havia els anteriors, vam començar els anteriors, vam veure que hi havia en la convocatòria de la Comissió de Comptes, hi ha un error que encara posa Josep Maria Altarriba i ja devia ser tu, Eva. Per tant, bueno, només aquest canvi i ja està. D'un decret. D'acord. Alguna cosa més? Sí, només una cosa. En el ple anterior vam demanar l'acte del ple extraordinari. I, que no... No. Va. No. Realment ha sigut un esforç important poder entrar a l'acte del ple ordinari, que com que era més complex vam pensar que era prioritari, però abans del proper ple ens comprometem a que tindreu la de l'extraordinari. Gracias.
bé, després de més de 3 anys amb el centre cívic de Cap Vila tancat, avui presentem a la comissió del contracte. Sí, per començar. Després de més de 3 anys amb el centre cívic de Cap Vila tancat, avui presentem a la comissió del contracte per tal de tornar a obrir aquest equipament. Un veí de Cal Riera es va posar en contacte amb una persona interessada en la concessió del centre cívic. Va visitar aquest centre i la veritat és que estava brut i mancat d'equipament necessari per iniciar-la. La persona interessada ens va manifestar que ja s'havia interessat per aquest equipament feia 2 anys i no havia rebut resposta de la gent. Tot i que es tenia que posar-li a la cuina, es tenia de fer una inversió important. Es va continuar interessant en la concessió. Es va treure a concurs la concessió i només es va presentar una oferta. El preu de lloguer és de 250 euros al mes, que si es fa el manteniment de jardineria no es té de pagar aquests 250 euros. Tot seguit fa un seguit d'inversions que en jardineria inverteix 955 euros més IVA, a la cuina invertirà 21.722 euros, en mobiliari 9.438 i en tapar forats i pintar 1.452. En total fa una inversió de 33.767 euros per posar en funcionament aquest equipament. I bé, es considera que és una bona oferta, és l'única, i creiem que és important obrir aquest centre per reactivar tot el que és la vida allà a Cal Riera, que està desemparada. Hi ha una cosa que ara vull comentar d'això, o sigui, el que hem aprovat de plecs s'ha pogut mantenir, no? Vull dir, això que dius que hi ha hagut aquests canvis o aquestes... Això són millores. Va, han sigut millores, però que el que hi havia de base, diguem, estava bé, no? No? Sí, perquè no hauríem pogut si haguéssim modificat aquell plec de condicions, hauríem hagut de tornar-lo a passar per ple. Per tant, sí, són el plec de condicions que havíem aprovat, crec, el mes d'abril. No ha hagut de canviar res d'important, sinó fer com compensacions en sentit de les obres que s'havien de fer a la cuina o a això, eh? Les millores les fa... Les fa l'empresa. Dues coses amb això. El centre cívic, que és la part de dalt, queda fora d'això. El centre cívic, o sigui, la part de dalt del bar. Està junt, eh? De les activitats que ofereix el centre. Jocs de taula, exposició de fotografies, xerrades temàtiques, balló de saló, balls de saló, concerts musicals, concurs de cuina, i ell gestionarà tot l'equipament. I la neteja? La neteja també? Sí, sí. Sí. És que no, bueno, això no surt. Jo no ho he vist, eh? Igual sí, que posa neteja, jo no ho he vist. No passa res, no, és perquè no ho he vist. Clar. Llavors, fa 2 anys que aquest veí us va dir això, que fa 2 anys que va demanar-ho i que ningú va rebre resposta, però nosaltres vam fer un plec de condicions. Per tant, sí que hi ha una resposta. Dos anys per fer un plec de condicions? Va fer, no, ell va dir que fa 2 anys que ens ho va dir. I això és el que diu. Nosaltres no teníem secretari, com sabeu de sobres, no teníem secretari per poder fer coses. Això del secretari no és cap excusa. Perquè si no teníeu secretari és perquè no volíeu. Perquè 4 anys sense secretari no hi estaria cap ajuntament. Si tu mires així, clar, és evident. Però nosaltres no teníem secretari i per tant, i tot i així, vam fer un plec de condicions que vam haver d'analitzar per diferents circumstàncies. És igual. O sigui, un plec de condicions es tarda 2 anys a fer un plec de condicions. I llavors, una altra de les coses que ni que haguéssim fet 4, és igual. El plec de condicions hi era, no? Per tant, fa 2 anys, fa menys. Bé, és igual. Discussió que no té cap sentit. Estem molt contents que s'hagi fet, estem molt contents que aquesta persona ho agafi. També al mateix temps ens vam trobar que nosaltres sí que vam portar una persona que es va anar a mirar tot el que hi havia d'inventari, vam fer un inventari, que llavors hi havia coses que van desaparèixer. Sí, una altra cosa, hi havia un veí, que no vull dir el nom, però pot venir aquí a certificar-ho, que va trucar 50 vegades aquí l'Ajuntament que es baixés a fer l'inventari perquè s'estaven emportant coses. I l'inventari que hi ha en el plec de condicions és el de l'adjudicació
no de quan va rescindir el contracte, sinó quan es va adjudicar la primera vegada. No, vam fer un inventari, sí, no, vam fer un inventari nosaltres, vam baixar fer un inventari. Vam baixar i vam fer un inventari. Això segur. Bueno, allà, quan es va fer aquest inventari deu fer bastants anys. No, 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 es va fer ara, abans del ple. Abans del ple. Nosaltres n'hem fet un altre. Va, està bé, eh? No, però vull dir que... Un pilot de coses que es va tenir de tatxar. Sí, no sé si el que he vist, ja ho he vist, i per això em sobtava. I les que hi havia estaven pobretes en males condicions. Per això la inversió de 22.000 euros... No, no, si la inversió la trobo perfecta, sí. No, no em queixo d'això, em queixo de... Bueno, és igual. Molt bé, ja està. Sí, bàsicament amb l'inventari vam pensar que com que havia passat un temps potser era millor anar-lo a actualitzar per garantir que allò que posaven al plec era correcte, per tant vam afegir un annex amb aquesta modificació i faltaven alguns elements importants. Sí que és veritat que amb l'ús dels anys els elements que hi ha, alguns són molt reutilitzables però n'hi ha altres que segurament s'hauran de canviar encara que hi siguin, però bé, tots aquells elements que eren més fàcilment movibles, diguéssim, doncs havien desaparegut. No, no, molt contents que ho agafi algú, que segur que farà que allò funcioni i tirar endavant i ajudar amb el que sigui. Exacte, al final la prioritat és que es pugui dinamitzar Cal Riera, que els veïns i veïnes tinguin un espai on retrobar-se i que per tant doncs, faci una funció sociabilitzadora que és important en tots els nuclis. Només afegir que això, ja que tenim aquesta experiència diguem, anterior una mica, doncs, que sí que parlem de fa uns anys, però realment no va ser que fa 4 anys estigui tancat, sinó que encara per la pandèmia és mig portal, o sigui, de gent allà n'hi ha hagut fins fa, ara fa 2 anys, més o menys que està ben buit, però hi havia una certa activitat, val? Ja sent que aquesta activitat o tot això s'havia de realitzar i s'havia de seguir de prop perquè hi havia coses que no estaven funcionant. Per tant, ara només el que demanem és que, ja que ho agafa una empresa i que estem molt contents que ho agafi una empresa i que es pugui dinamitzar i puguin fer actuacions de millora, diguem, d'activitat cívica, d'activitats per la colònia, doncs això, que es vegi una mica i que segui un seguiment doncs, més proper al que, és el que diguem, fa anys i anys, més anys de 4 anys, es veia. Sí, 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 la voluntat és de fer aquest seguiment, de que realment aquelles propostes de millora que aporta la persona que al final ha decidit agafar-lo realment es facin efectives i d'altra banda, un cop estigui en marxa, també controlar que el servei funciona amb correcció i que per tant dona aquell servei pel qual s'ha previst aquest contracte. Una última pregunta. Es fan menús aquí? Això del menú què és? Per qui és, diguem-ho així? Per tothom o...? En principi jo ara t'ho diré de memòria, però crec que no ho hem tancat a un col·lectiu determinat, així com per exemple tenia sentit a la llar de la gent gran que fos per al col·lectiu determinat, però crec que eren 10 euros. Sí, un menú de 10. Sí. Hi ha un menú de 10 euros. Per la gent de resident, eh? Sí, això sí. Els residents de Cal Riera, 10 euros. Havia vist 10 euros, no sabia per qui era, per tothom o pels residents? Qui tingui pis. Bueno, és igual. Sí, sí, sí. Vale. Jo volia demanar quin regidor estarà en contacte amb Cal Riera i per veure si tot funciona. En principi, diguéssim que això pot tenir un doble seguiment, però és en Toni qui s'ha cuidat de totes les gestions i tot i que en Josep Herrera és el regidor de les colònies, pensem que en aquest cas potser per les característiques del seguiment que s'haurà de fer se n'encarregarà en Toni Clement. Doncs passem aquest punt a votació. Vots a favor? Doncs aprovat per unanimitat. Passem al següent punt. Veureu que ja els 3 punts següents tenen relació amb l'aigua i propostes de millora. Com sabeu, aquest estiu vam tenir un problema important d'aigua. Hi havia una pèrdua important que feia que el dipòsit de la serra doncs, perdés un cabal d'aigua important cada dia, fins que es va detectar quin era l'arrel del problema. L'ACA va treure 2 subvencions, una d'elles estava orientada
a poder cobrir qualsevol despesa que hagués fet un ajuntament per problemes de manca d'aigua, tant amb el que era abastiment amb cisternes, perdó, amb camions cisterna, com el que seria reparacions de fuites. Aquestes despeses es podien justificar les que s'havien tingut des de gener del 22 fins a juny del 2023. Per tant, el que hem fet és totes aquelles obres que s'hi han fet que puguin entrar en subvenció, com és la portada de camions cisterna per reomplir el dipòsit, la col·locació d'una bomba per tal que el dipòsit rebés més cabal d'aigua, com les reparacions que s'han hagut de fer per poder reduir aquestes pèrdues, doncs s'entraran en aquesta sol·licitud de subvenció, i en aquest cas votem el projecte que recull totes aquestes actuacions que s'han fet durant aquest temps, quantificades, i bàsicament és doncs aprovar aquest projecte per tal de poder demanar la subvenció, que finalitza el dia 30 de setembre, per tant dissabte. Vull votar a favor i endavant. Sí, sí. D'acord, doncs vots a favor? Doncs aprovat per unanimitat. Els dos següents els hem partit. Per una banda, es tractaria de posar a aprovació, a votació, el projecte de millora, i en segon lloc seria posar a aprovació el que seria aquesta subvenció vinculada a aquest projecte. En aquest cas es tracta d'actuacions que s'han de realitzar encara, i es tractaria de l'aprovació del projecte de millora i renovació de la xarxa de subministrament d'aigua en baixa i per la millora de la digitalització dels sistemes de gestió de l'aigua. En aquest cas, seguint amb la tendència que ja hi havia amb la part de sectorització que ja s'havia realitzat i que per tant ha estat un avenç molt important per Porreig, i sobretot pel que fa a la gestió de l'aigua i el seu control, doncs es va considerar que era interessant continuar amb aquest procés de sectorització, i per tant el projecte que es presenta, si us l'heu pogut mirar, és per una banda continuar amb aquesta sectorització, i en segon lloc també anar implementant cada cop més els comptadors digitals. Per tant, seguim amb aquest objectiu, amb aquest pla director de l'aigua, de cada cop ser més eficients. L'objectiu és que l'eficiència que tenim ara pugui incrementar positivament, i per tant doncs també pretenem que amb aquesta actuació, aquests objectius, quan aquesta actuació estigui implementada, es pugui fer el seguiment de que realment hem millorat i hem sigut més eficients en quant al control de l'aigua, sobretot a la detecció de fuites, que és el que és la part més important que ens permet detectar la sectorització. Doncs endavant, perquè nosaltres també ja vam passar pel mateix, seguim amb la línia i endavant a acabar de sectoritzar i evitar el màxim de pèrdues d'aigua, que és un recurs prou escàs. Perfecte, doncs vots a favor? Aprovat per unanimitat. El següent punt, si voleu, ja passem directament, és vinculat a aquest projecte. Es tracta justament de sol·licitar aquesta subvenció. El termini finalitza el dia 29, per tant demà, així que és aprovar el presentar la sol·licitud d'aquesta subvenció. Doncs vots a favor? Aprovat per unanimitat. A continuació, seguirem amb els convenis que s'han tornat a assignar amb el Consell Comarcal, que són convenis d'atenció a les persones, que ja hi havia una col·laboració, però de tant en quant convé renovar-los, o toca renovar-los perquè ja han vençut, i per tant la regidora d'atenció a les persones, la Emma, us explicarà de què es tracta, en aquest cas el primer, que és el conveni d'igualtat. Ara em sentiu. Vale, és una modificació que s'ha fet del conveni, perquè des del SOC establien els contractes de treball dels tràfols i els col, i llavors doncs, bueno, hi va haver un problema, i des de l'Ajuntament el que volem és fomentar el treball i que hi hagi aquesta inserció i aquesta continuïtat des del Consell Comarcal, que puguin portar
un control d'aquestes persones, no? Perquè el treball sigui bo, i llavors hem donat el vot, bueno, un vot de confiança amb aquests programes de COLT, i llavors bueno, nosaltres hem fomentat aquesta opció i seguirem amb aquest programa. Tràfols no pot ser, però el COLT que encara continua ara, doncs sí. Hi ha també el conveni d'igualtat. Ah, sí, bueno, el conveni d'igualtat és un seguiment, perquè clar, és tot el que comporta amb les lleis de persones que tenen algun problema. Ui, estic tan nerviosa. Bueno, d'inserció, no? De dones maltractades, l'ETGPI i totes aquestes coses, doncs llavors és un conveni de continuïtat, ja hi era, i el que hem volgut és continuar perquè estem totalment a favor d'aquesta llei. I l'altre és el contracte programa, que també és una continuïtat perquè els serveis socials no es quedi sense totes les ajudes que té fins ara. Un dubte que tinc, que Trafor, diguem que no ho farà des del Consell, però se seguirà fent o no? S'ha fet el col a nivell d'Ajuntament, sí. Sí. Se segueix igualment amb aquesta persona que tenim ara, doncs portant el seu seguiment, que és el que fa el Consell des d'allà. En aquest cas, amb els Trafos, que són doncs, els treballs, el programa Treball i Formació per joves tutelats i extutelats, hem valorat el resultat que ha donat aquest programa i no, en aquest cas aquest any no ha estat massa positiu. La selecció de joves que s'integren en aquest programa es fa des del Consell Comarcal i potser aquest any els candidats no han sigut molt encertats i per tant eren dos joves que es van integrar amb la brigada i diguéssim que no han arribat a complir els objectius ni finalitzaran el seu contracte de treball perquè simplement han desaparegut. Per tant, vam valorar que evidentment que pensem que aquestes oportunitats s'han de seguir donant, però segurament ho hauríem de fer sabent a qui li donem aquesta oportunitat. Per tant, em donarem de futurs i aquest any hem pensat que potser ens cal un temps de reflexió, valorar-ho, perquè en el fons aquestes oportunitats les hem de donar, però també estaven a càrrec de la brigada, per tant també convenia valorar si aquest equilibri de que la brigada hagués d'assumir doncs, aquesta aposta per donar oportunitats en aquests moments era possible o no. Per tant, de futurs segur que tornarem a mirar-nos aquesta convocatòria amb la voluntat de tornar-la a tirar endavant i en aquest moment doncs, vam considerar que era potser millor deixar-la descansar un any. Els acols no, continuaran funcionant i en aquest cas l'únic que farem és descansar un any del programa Treball i Formació, però sabent que en el futur tornarem a donar oportunitats. Sí, perquè ens ho vam pensar, però és que no hi havia un seguiment d'aquestes persones, llavors vam pensar que millor no arriscar-nos i llavors agafar aquest rol de no aprofitar la feina feta. Bé, doncs, si us sembla, votem. Si teniu alguna cosa més? Doncs votem el primer, que és el conveni d'igualtat amb el Consell Comarcal. Vots a favor? Per unanimitat. El següent, que seria el contracte programa, que és el conveni de serveis socials. Vots a favor? Per unanimitat. I per últim, és una modificació del conveni dels programes de foment a l'ocupació que comentàvem. Vots a favor? Doncs ja com a últim punt entrem amb el pubillatge. Aquest any el fet d'haver modificat les dates de ple doncs no ens donava per poder-lo fer en el següent, així que ja en aquest ple donem compte dels resultats del pubillatge. Un
tenim aquest punt? Sí? Això sé què és. El tenim preparat. Gràcies. Bé, doncs, en tot cas, comentava que es van reunir el 16 de setembre de 2023 a les 10 el regidor Pol Vila, en Adrià Vilaseca, que és delegat del pubillatge, la pubilla, la dama i l'hereu actuals, que són l'Anna Casafont, la Xènia Valilla i l'Aleix Montanyà. I en aquest cas, després de fer el recompte, es proposa com a acord designar com a representants del pubillatge de Porreig 2023 pubilla l'Anna Llimós Garriga, la dama l'Èlia Llimós Torra, com a hereu el Pau Balmanya Mesa i com a fadrí el Joan García Vilamanyà. En tot cas, doncs, tot i que encara els hi queda recorregut a la pubilla, la dama i l'hereu d'aquest any, agrair la feina que han fet, estan fent i encara faran, i també felicitar, com no, els representants que a partir de Sant Martí ens representaran durant tot un any per tot arreu de Catalunya. Val, des del grup també volem felicitar l'Anna, a l'Eli, el Pau i el Joan per haver estat escollits com a representants del pubillatge del nostre poble. Estem segurs que la seva tasca la desenvoluparan de forma excel·lent i que sabran transmetre i donar a conèixer les nostres tradicions, els nostres orígens com a poble, i també ajudaran a fer que la nostra història com a país i la nostra llengua es mantingui i continuï sent ben viva i ben forta. També estem molt contents perquè aquest any tornem a recuperar la figura del fadrí, que l'any passat doncs, només teníem hereu, i que enguany puguem estar un any més doncs, amb aquestes quatre figures representant el pubillatge del nostre poble. I res, desitjar-los de part de tots vosaltres doncs, que sigui una molt bona experiència per ells, i també agrair la feina feta i encara estan fent els actuals, no? Perquè segurament que la feina ben feta d'ells ha fet que també es pogués seguir doncs, endavant. Realment, segons com els joves poden percebre que la figura del pubillatge és una figura molt, molt tradicional i potser que no s'ha actualitzat als temps actuals, però pensem que dintre del pubillatge encara hi ha feina per fer, que hi ha camí per recórrer i que per tant és important que aquests joves es creguin aquestes tradicions i que creguin que encara són aquests portadors de la cultura arreu i que per tant com a representants de Porreig doncs, penso que se n'han de sentir i ens n'hem de sentir totes i tots molt orgullosos. Doncs bé, si us sembla alguna cosa més, doncs passem a votació. Vots a favor? Aprovat per unanimitat. I bé, i acabada aquesta part ja passem a l'activitat de control i en aquest cas al període mig de pagament del segon trimestre. Marta, si vols dir tu. En data 10 d'agost del 2023 s'ha tramès a Hisenda del període mig de pagament del segon trimestre del 2023. El ràtio d'operacions pagades és un 2,60, l'import de pagaments realitzats fins al 10 d'agost són 668.529,92 €. El ràtio d'operacions pendents és un 16% i l'import de pagaments pendents pujava a 10 d'agost del 23 a 6.583,20 €. Es calcula que el període mig de pagament és un 2,73%. Molt bé. Passem als decrets d'alcaldia. Jo em voldria destacar dos, si em permeteu. En primer lloc, comentar-vos que es va fer un decret de suspensió de les obres del col·lector de Cal Llorito. En aquest cas teníem un informe de l'enginyer que havia redactat el projecte que també demanava suspendre l'obra
perquè va considerar que aquesta obra era inviable i per tant doncs, es va acordar suspendre aquest projecte. Aquest estiu hem tingut reunions, es presentava una possible proposta i en aquest cas nosaltres vam pensar que hi havia una tercera via que seria possible i que potser seria més ràpida i menys costosa. Per tant, estem treballant en aquesta proposta. La setmana que ve ens reunim amb el Consell Comarcal perquè hi doni el vistiplau a la viabilitat del que nosaltres els hi volem proposar. En cas que sigui així, ens posarem a la redacció d'aquest nou projecte i, per tant, sabent que és un problema greu que ens afecta i que necessita una solució imminent, doncs la idea seria que treballem amb això i que l'any que ve hauria de quedar, si aquesta proposta és viable, l'any que ve estaria resolt. El nostre, bueno, amb això que hem llegit i també, la nostra preocupació és, o sigui, ara en aquesta nova, entenc que licitació nova o projecte nou o, que hi ha d'haver, en aquesta subvenció, o sigui, l'enginyer, estem parlant de l'enginyer de Diputació, sí, el fet d'haver-ho suspès ell tècnicament, ens dona com alguna garantia mínima de poder mantenir la subvenció? Això és el que... Sí. No us puc avançar res perquè encara no hi ha res definitiu, per tant, ja sabeu que fins que les coses no són definitives és millor no donar-les com a fetes, però en aquest cas sí, s'han tingut converses amb Diputació i per tant ens preocupava molt que aquest finançament es pogués mantenir i pensem que hi haurà alguna via que això ho farà possible. En tot cas, si voleu un dia ens emplacem a parlar-ne, que pugueu preguntar tot allò que cregueu que necessiteu saber i fins i tot aportar tot allò que penseu que podria ser útil a aquest projecte. Us havíem demanat que ens agradaria això, que ens poguéssim reunir un dia, parlar més, perquè aquí tampoc no és per detallar tot aquí, no? El moment i el lloc, però sí que saber si la suspensió ha sigut més perquè tècnicament era impossible, diguem, en aquelles bases que hi havia previstes i en l'estudi previ, diguem, que doncs, que es podria fer, o és perquè pujarà molt més el cost, i sabem una mica de tot el que... Sí, sí, sí. No, o sigui, realment, o sigui, la suspensió és perquè realment el projecte tal com s'havia previst inicialment era inviable. Llavors es pensava en una solució alternativa, però aquesta solució alternativa, primer, és molt costosa, segona, requereix de continuar fent alguna expropiació temporal, per tant, aquest projecte tampoc era ràpid, no el tenim redactat, s'ha de fer una expropiació i, per tant, vam pensar en una tercera via que fos més eficaç i més àgil. I aquesta és la que, si voleu, us plantejarem un dia, que estem pendents, si el Consell Comarcal veu amb bons ulls i ho veu viable, és molt probable que aquesta sigui la tercera via i, a més, paral·lelament treballant per mantenir aquesta subvenció. I el moratori no es van contestar encara, que no, el moratori que vau fer a l'agost, el juliol, us van contestar aquell correu que veu, per saber que es respireu, i només per això. Tenim una possibilitat, no direm la paraula moratòria, però sí que hi ha una possibilitat, que ells entenen la situació i que per tant hi ha una via possible de poder mantenir allò que ja estava atorgat. Si necessiteu la nostra ajuda, sabeu qui som, vull dir que aquesta reunió la fem igual i si a partir d'aquí hem d'actuar junts, ens actuarem junts. Sí, si us sembla, fins i tot quan acabem ple, fixem un dia i ens trobem tots i parlem del col·lector. Sí? Una pregunta. Si no veu enviable o no creuen oportú el Consell Comarcal, llavors tenim una altra possibilitat o hi ha qui ens quedem? N'haurem de buscar una altra. Aparentment, hem parlat ja amb alguns experts i fins ara tots els experts que han parlat amb nosaltres ho han vist viable. És més, abans d'aquesta reunió de la setmana que ve amb el Consell Comarcal els hi vam avançar quina era la nostra idea de projecte i en principi també la van veure viable, per tant baixen per mirar-s'ho sobre el terreny i acabar d'analitzar, però en principi els hi va semblar que era una proposta viable. Bé, jo, amb la informació de regidories, aquest punt també... És que volia una mica remarcar sobre aquest tema, no?, de la suspensió del col·lector, perquè quan fa 6 anys es va aprovar, o fa uns 6 anys, no sé quan fa, que jo era a l'oposició, llavors es va aprovar aquest projecte i ja es va avisar que la pendent del terreny i els muros de contenció que s'hi volien fer, que eren
que no es podrien fer. Es va aprovar el projecte, es va demanar les subvencions, es va adjudicar l'obra a una empresa i quan ha volgut començar l'obra ha vist que la pendent del terreny i el tipus de terreny no podien entrar a la maquinària. Que el projecte era inviable, el paper ho aguanta tot, però la realitat és la que és. Llavors l'enginyer director diu que és inviable i que es té de fer un projecte nou. Això estava inclús en el projecte, ja es deia, el mateix enginyer ja deia que ell no tenia suficient informació per assegurar que el projecte era viable. Ja, jo no sé què va passar aquí, però un enginyer que redacta un projecte i que té de ficar, que no té suficientment informació, que no té un topogràfic exacte i no té estudis geotècnics, vull dir, això és el primer que es té de fer, no l'últim. Ara ens trobem un problema, sort que l'empresa que s'ha adjudicat està d'acord amb que se suspengui l'obra i allò, però aquí podia haver-hi un problema greu. Amb els estudis que parlava l'Eva, mirant les clavegueres de la zona del carrer Llobregat, Serrat, i carrer, sobretot carrer Llobregat, el 70-80% del cabdal que porten que van a parar amb aquest col·lector desemboquen a prop de l'allà al forn de Cal Julió, el 70-80%. Si això ho tenim de conduir baix al riu per llavors bombar-ho aquí a la riera, això és una bestiesa, ja es veu d'entrada. En canvi, si tu aquest caudal, que és el 70-80%, el portes a l'estació de Cal Cases, l'estació de bombeig de Cal Cases, elimines un bombeig, perquè ja el tenim, n'elimines un, elimines l'obra de portar-ho fins a la riera i el que fas és si s'ha d'ampliar la bombeig perquè, per el que sigui, tens una solució. Et queda el 20%, més o menys, o el 30%, que són el desaigüe de les plantes soterranis de tot el carrer Llobregat que dona a la costa de la Gravera. Això no cal fer un conducte com el que es preveien collat a les pedres amb una passarel·la d'un metro que val un ronyó amb un tub especial perquè no sé què, de dimensions importants. Això es pot conduir amb una tuberia de 20-30 de diàmetre fins a Cal Julió. O sigui, en vez de portar-ho cap baix al riu, ho portem cap a la banda de Cal Cases, per dir una cosa. I creiem que això és econòmicament no valdrà ni la meitat, valdrà menys de la meitat, no tenim l'estudi fet, només són així aproximadament, però valdrà menys de la meitat, o això ens pensem, i l'obra serà molt més senzilla i eliminem un col·lector que sempre ens portaria problemes perquè per allà on passa no sé si ja ho ha estat allà darrere. A més, amb aquest projecte del col·lector encara hi faltava connectar totes les cases aquestes del carrer Llobregat. No estava prevista encara la connexió des dels habitatges fins a la claveguera, o sigui, si hi ha 30 baixants serien 30 tuberies que anaven a part d'això que tenien de pagar els veïns. I en canvi, amb aquesta solució, com que es fa a nivell de dalt, ja inclous aquesta... Pots incloure... Estem dient pel carrer, eh? Estem dient com canalitzar-ho per dalt. Sí, sí. Per dalt. En vez d'anar per mitja costa, com va ara la claveguera, i tots els tubos que baixen fins baix, que això són unes derivacions... A part de la general, hi ha unes derivacions individuals que valdrien molts diners... Doncs ja ho fem passar per la roca, per les façanes de darrere, que tinguin desaigua, i ho portem a cap Cal Julió. Allà es té de conduir fins a la... que allà s'ajunta amb el caudal que ve del carrer Llobregat i del Serrat i tot això, i això es porta a l'estació de bombeig de Cal Cases. Aniria enganxat a la roca igualment, estem dient, sí, però no, però és no, el mateix, no de la mateixa manera no, que estava no, previst. No és el mateix fer una passarel·la de metro per aguantar un tub gros que fer uns petits suports que aguantin un tub de 20 o 30 centímetres, per explicar-ho així una mica, és com un desaigües d'un bloc de pisos
d'un pàrquing que van penjats pel sostre, penjats per la paret, no serien tubos de 40 ni de 50, serien tubos de 20 i de 30, d'un material més senzill, no valdria això, i portaríem tots els desaigües cap allà. Tenim que no hi entenc tant com per ser això, però vull dir, llavors el que agafa tota l'aigua, que recull totes les aigües, sí que acaba sent de diàmetre, sí, no? Però aquell pot ja, ser ben bé per final. Sí, que... aquell ja no és el principi. O sigui, ara què passava? Que tota l'aigua el teníem al principi de la tuberia, llavors la portàvem a baix al riu amb un tubo gros i el teníem de penjar amb unes... Això era un estudi només, sí, sí, sí. Amb unes passarel·les de metro, però és que a més aquestes passarel·les de metro anaven collades a la roca d'una manera especial que s'hi tenia de fer amb maquinària, això, sí. Amb grues, que això havien comptat 800.000 euros, però jo ja dic que per menys d'un milió d'euros allò no es feia, comptant els baixants, eh? Això, bé. Bueno, mirem si aquesta opció pot ser, perquè trobo estrany que es pugui fer aquesta opció quan teníem a sobre la taula les opcions que podien ser tècniques. Mira, i aquesta no apareix mai. Jo et diré una cosa, sí que havia aparegut, perquè quan hem pensat amb el Consell, quan hem parlat amb el Consell Comarcal, va dir això, si això ho vam parlar al principi. Fa 6 anys, no sé, però no... Això no, és la resposta sempre, que ens han donat. Sempre que hem parlat amb si els tècnics... Si això parlat al principi. Sí, però sempre que hem parlat amb tècnics ens han donat aquestes opcions i aquesta mai l'he sentit jo en aquests últims 4 anys, que podia ser, però ojalà que pugui ser així, eh? Vull dir que al final, val més reduir costos, si pot ser. Si agafes el plano de les clavegueres de Porreig, del sector aquest, veus que totes les clavegueres van aparar al juliol. Aviam, oblida't de la claveguera que va baix al riu, i pensa on les pots portar més pròximes, amb un terreny pla, bueno, pla, amb desnivell, però que la maquinària hi pot treballar i que és propietat de l'Ajuntament, a més, i que empalmes amb la claveguera de Cal Cases, que és molts pocs metres comparats amb els que tenies de fer abans. Doncs, bueno, s'estudia i a veure si... Sí. Estem pendents d'aquesta reunió amb el Consell Comarcal, estem pendents de fer l'estudi definitiu i tot, i poden sortir problemes que ara no hi comptem. Però d'entrada es té d'estudiar abans de tirar per una. S'ha de buscar, l'opció s'ha de buscar, sigui quina sigui s'ha de poder fer, perquè coses més complicades es fan en llocs, vull dir que no ho sé, perquè que arribarem a un punt. Va ser que el que volem vetllar és això, que ostres, que ja que és tècnic, ja que no és pas de voluntat política, ja que és tan tècnic que s'entengui des de Diputació, que no és que no hi hem posat mà, sinó que és que tècnicament era inviable. Llavors, a veure si pot ser que s'allargui aquesta opció de la subvenció. Jo crec que sí que ho entenen, que en són conscients i hem estat en contacte i seguirem estant en contacte. Per tant, jo penso que sí, que la seva voluntat també serà de saber que aquest és un projecte important per Porreig, que no ha estat per manca de voluntat que no s'hagi executat, sinó que hi ha hagut una sèrie de causes sobrevingudes que no ho han fet possible i que, per tant, penso que aquesta sensibilitat la tindran. Un tema, tota l'exposició del Toni, nosaltres quan vam agafar aquest projecte, evidentment que si haguéssim pensat que era impossible, doncs ja no l'haguéssim pas ni començat. No, jo no soc cap tècnic, eh? Jo t'estic dient el que nosaltres ens van explicar. El que no entenc, un enginyer que vagi allà i es passegi un dia per allà, faci aquest projecte. Això no ho entenc. Ens el van presentar. Només tens de treure el cap allà, si és una pendent així, com vols fer un pas de 4 metres amb unes escolleres, que ja eren, amb el projecte ja marcava unes escolleres grosses, però que ara, amb el tipus de terreny que hi ha, que és tot de runes que han anat tirant allà i bessures i tot el que sigui, aquells muros es multiplicaven. Bueno, el de la màquina va dir, jo aquí no hi entro ni... No, sí, aquí ja hi érem nosaltres encara. No, jo ho defenso en el sentit que nosaltres ens ho van explicar, es va pensar de fer aquesta passarel·la que llavors es podia aprofitar per fer una sortida al poble per la part de darrere, això és el que es va pensar. Jo crec que això és el que es va enlluernar, una cosa que no... O sigui, el problema no era fer un camí per allà darrere, el problema era solucionar una claveguera que estava obturada. Sí, i aquesta era la intenció. La primera opció era saber com era la claveguera. Et diré que l'hem tingut de descobrir ara. O sigui, aquesta claveguera no es veia, l'hem tingut de netejar nosaltres ara. Es vam netejar moltíssim. I no està tan malament com deien. Està obturada en alguns puestos,
però nosaltres ja vam fer la neteja primera de tot allò d'allà baix, que és quan... Si no sabíem per on passava la claveguera. O per això, vam fer tota aquella neteja i llavors va començar a buscar on passava aquella claveguera. Quan va fer el projecte no es va fer no, quan va fer el projecte no. Es va fer ara al final. Sí, perquè l'enginyer va dir... Bueno, perquè l'empresa va dir, jo no m'atreveixo a passar per aquí. Clar. I llavors, clar, dius, si l'empresa està dient això... Jo estic parlant de fa 6 anys que l'enginyer, quan va fer el projecte, ja va dir que no tenia dades suficients. Doncs el primer que tenia de fer és demanar un geotècnic i desbrossar el terreny, veure la claveguera que es volia substituir, i en vez de fer això, va fer un pas de 4 metres, uns muros de pedra que valen una fortuna, que valien més els muros de pedra que la claveguera. Això no, o sigui, aquí no es va anar a solucionar una claveguera, sinó que es va anar a fer un pas per allà darrere. Però el següent pas que vam fer va ser anar a solucionar la claveguera, o sigui, si no per què ho fem? Doncs, no tenia cap sentit. Doncs no s'ho va mirar bé, perquè si hagués anat un dia... Jo no defenso el tècnic, no? Jo l'enginyer. Si dic que si hagués anat a passejar-se un dia per allà darrere, hauria vist que per allà no hi havia... Jo el que vull defensar és el que vam fer nosaltres, o sigui, defenso que no ens van presentar una cosa, ens van dir que valdria tants diners i vam fer una subvenció i ens van dir, i la van donar. Jo no dic que la culpa sigui... No, ja, però bueno, tal com ho venci, que sembla que... No, jo dic que l'enginyer, i que nosaltres ja ho vam avisar, que era un tema que no es podria fer. L'enginyer només, abans de tenir cap topogràfic ni res, només traient el cap allà darrere i passejant-se un dia per allà, tenia de veure que això no era inviable. Això ja és una qüestió... I ja està, jo només dic això. I ell, el projecte, es va curar amb salut i ho va ficar, que no tenia dades suficients, però tot i així ens va tirar un projecte executiu a concurs. Clar. Amb el problema que això representa. Però ara imagina't que l'empresa diu, doncs indemnitza'm. I tens de pagar el 6% de l'obra. Sí, sí. No dic pas el contrari, jo t'estic dient que nosaltres quan ens ho vam presentar, ens ho vam presentar d'aquesta manera i vam donar subvenció que ens el van donar, per fer això. Vull dir que... Entenc per això que heu parlat amb l'enginyer i suposo que també li has fet veure doncs, tot el que ens has dit aquí, perquè vull dir... No, al final, el que no li hem explicat... Al final, vull dir, si ell ha fet una cosa i es veu tan clar com ha de ser o que hi ha una possible solució, suposo que també ell n'està al cas de tot ell, el que ha fet malament i el que no ho podia. Ell es va excusar amb una senzilla cosa, jo en el projecte ja ho vaig advertir. O sigui, ell advertia que no tenia dades suficients i era l'Ajuntament que li tenia de facilitar aquestes dades. O sigui, l'Ajuntament es tenia de gastar aquests diners per fer un estudi geotècnic, desbrossar el terreny, trobar la claveguera, veure com estava i tot no, això va no ho tenia i ho va ficar en el projecte. Es va fer més endavant. Llavors, sí. Havent-hi aquesta advertència, l'Ajuntament no tenia d'haver trobat el projecte ni haver tirat endavant aquesta contractació. Ell es va excusar així. Bé, ens trobem perquè ens expliqueu el projecte, això sí que seria interessant, i ens direu dia i vindrem. I quan li hem comentat aquesta altra solució, no hi ha volgut explicar res. Ell se'n vol desentendre. I no vol saber res. No, perquè sap que té les... Ja. Yeah. Vale. I en segon lloc, un altre decret que us volia comentar és un decret d'esmena. En el ple de Constitució, quan vam parlar de retribucions, en el meu cas hi havia un error que afectava Comas i, per tant, ara s'ha esmenat aquest error. El meu salari, tal com vam dir, és el mateix que hi havia amb l'antic alcalde, amb la diferència que ell estava un 95% de dedicació, jo estic a un 100%, per tant, l'única diferència és aquest increment del 5%, fora d'això no ha canviat res i, per tant, la retribució bruta anual és de 32.531,28. En quant a decrets, jo no en destaco cap més. No sé si vosaltres n'heu vist algun que vulgueu aclariments.
No, no, ja està bé. Sí, sí, s'hi havia molts, sí, i molts eren, d'aquests que hi ha finals, amb moltes sancions, això. Sí, que sí, sí, no... bàsicament, punts de tràmit. I llavors hi havia les situacions passos de vianants, que després ja en parlarem, i que ja, sí, ja us ho preguntarem, val, sobre aquests, sí, temes. Sí, d'acord. Doncs... També és conseqüència de que, com que no hi havia junta de govern, sí, i el fet que a l'agost algun també se'n va fer i, clar, gairebé que s'havien acumulat els de dos mesos. Doncs una cosa anterior, perquè si no, amb la consellera d'Igualtat, allò que hem parlat d'Igualtat, hi ha una resolució que posa que es comunica a l'ADB, s'hauria de posar que comunica al Consell Comarcal, no? Sí, amb el conveni d'Igualtat. Sí, és el Consell Comarcal. És el Consell. A més, s'ha fet, una conselleria nova d'Igualtat. Doncs passem a la informació de regidories. Per la meva part us parlaré de la regidoria d'educació. He intentat, doncs, Elisabet, posar-te al corrent durant aquest mes d'allò que ja es anava tornant a reprendre. D'entrada, els camins escolars van començar amb el curs i en aquests moments estan els dos en marxa. De moment un amb 11 infants, el del Parc dels Troncs, i el de, que surt del camp de futbol en T4, segurament perquè el trajecte és més curt, aquest fet fa que molts nens i nenes puguin anar sols a l'escola o que els pares els portin, per tant ja mirarem de potenciar-ho, que segur que al llarg del curs podem fer alguna actuació per tal que tothom ho conegui i s'animin a provar-ho. El PTT va començar amb 12 alumnes, en principi n'hi havia 10 de matriculats i se'n van afegir dos més i per tant funciona amb 12. Només faltava lligar una part del que és els mòduls professionalitzadors, ja està resolt, per tant aquesta part de més de formació pràctica ja també està pràcticament lligada, i el 18 d'octubre rebrem la visita del Departament d'Educació de la Catalunya Central per tal de, doncs, una mica donar-nos la benvinguda a aquest nou PTT que s'ha posat en marxa. El servei socioeducatiu itinerant del Berguedà també començarà igual que anys anteriors a l'octubre, amb els espais, diguem, de creixement personal, en el qual voldríem convidar totes les famílies. És un servei que subvenciona el Consell Comarcal i que per tant està obert a infants de P5 a segon al primer grup i el segon de tercer a sisè. Es fa els dimecres, el grup de P5 a segon es fa de les 5 a 6:45 i el de tercer a sisè es fa de 6:45 fins a les 8, no pot ser, sí, fins a les 8. I hi ha places encara disponibles. És un servei en el qual els infants interactuen, juguen, fan manualitats, per tant fan moltes activitats de lleure interessants i convidem a totes les famílies, doncs, que aprofitin aquest servei. Els espais d'estudi també es posaran en marxa a partir del 16 d'octubre per totes aquelles noies i nois, sobretot perquè comencem a 5è, 6è i continuem en primer, segon i tercer i quart d'ESO, doncs aquest espai es continuarà potenciant com ja havies fet tu anteriorment. Per tant, doncs, el mateix, es tractarà, doncs, de reforçar aquest espai d'estudi, d'acompanyar les joves i els joves en aquest espai amb hàbits d'estudi, amb segurament sistemes, mètodes d'organització personal i d'adquirir aquells hàbits que els facin més eficients a l'escola. I per últim, els espais de relació, que en aquest cas s'enfoquen a classes de català per persones nouvingudes. És un català de nivell bàsic que també s'engegarà de seguida els dimarts i els dijous, els matins, i que també està obert a totes aquelles persones que tinguin interès en iniciar-se en el coneixement i en la parla de la llengua catalana.
En quant a recursos humans, comentar-vos que en breu sortirà publicada la borsa de treball dels vigilants locals, que realment és un problema que ens preocupa, que voldríem haver engegat abans, però que el volum de feina de vegades no ens permet poder arribar a tot allò que volem, però sabem que és la mancança segurament de personal més important que tenim en aquests moments i la que més ens preocupa. Per tant, en breu sortirà aquesta borsa i seguidament anirem valorant la resta de places que s'haurien de cobrir. Sobre aquest tema, sí. En volíem parlar després, però és igual, ara ja podem fer-ho. Ara hi haurà un dels vigilants que serà part i per tant només ens quedarem amb un vigilant. Ja sé que es demana molt, però els tempos de com farem la borsa, això seria... Ho sabeu? En breu. Estem acabant de revisar, o sigui, bàsicament és un col·lapse de procediments perquè hi ha moltes urgències que de vegades passen al davant i que allò que t'has previst en l'ordre de cada dia canvia les prioritats, però això n'és una i bàsicament ara faltava revisar el procés de selecció per tal d'ajustar el que eren les proves de selecció, si posàvem més èmfasi en les proves psicotècniques, si posàvem més èmfasi en l'entrevista, si revisàvem els casos pràctics per tal d'ajustar-ho i en breu no et puc dir un dia perquè si et dic un dia potser no serà aquell, però hi estem treballant i estava pendent d'aquesta revisió. El que sí que em puc comprometre és de dilluns a donar-te la data. No, bueno, ho dic amb el sentit de que no arribem a Nadal, que més tinguem vigilant. L'urgència fa que aviam, confiem que i desitgem amb que quan aquesta borsa surti tinguem candidats que s'hi presentin, que aquesta és la principal preocupació, que hi hagi candidats, primera que es presentin i segona que superin les proves. Per tant, potser em preocupa més això que no pas el fet de poder-ho treure d'una manera imminent, però sabent que tindrem una manca d'efectius important i que per tant hauríem d'intentar resoldre aquest problema. Perquè els que estan de baixa, o sigui, quantes places ara actualment? En aquest moment, de les places que tenim, que són 6, en tenim dues. Tenim dues persones de baixa, una amb una baixa molt llarga, l'altra encara està amb una baixa que es va renovant, i les altres dues persones estan en excedència. Vale. No sabem si aquestes excedències revertiran, jo crec que n'hi ha una que no, l'altra dependrà de la voluntat de la persona. Vale. Però per tant nosaltres mentrestant hem d'intentar cobrir, si més no, unes quantes places, jo també entenc que no en podem cobrir quatre de cop, entre altres coses perquè incorporar quatre persones noves en una plantilla és complex. Sí, és que, no, ho dic perquè ara tenim la persona que es quedarà és interí. O sigui, podríem fer fixa, que sabem què és el que funciona bé i que va bé. Sí, però per fer-lo fixa necessitaríem alliberar una plaça que ara no tenim. En el moment en què una plaça quedi vacant, una d'aquestes quatre que tenim, pel motiu que sigui, acabi resolent-se i quedi vacant, llavors hi haurà aquesta possibilitat que nosaltres també la contemplem perquè realment penso que és bo donar oportunitats i promocionar internament. Va. Que també et volia comentar que l'administrativa de serveis socials sabem que ha plegat i bueno, que ara provisionalment hi ha una persona que està fent aquesta tasca. Si heu pensat aviam com volíeu cobrir aquesta plaça, perquè bueno, l'àrea de serveis socials és una àrea delicada i sí que voldríem saber com... De moment s'està cobrint més o menys amb les mateixes hores que es cobria abans amb una mitja jornada i ara doncs, l'auxiliar administrativa està donant suport a serveis socials, cobrint aquestes hores i continuant fent les tasques la resta de dies que ja feia fins ara. Després d'aquesta convocatòria que farem de vigilants, les següents seran d'administratiu i auxiliar administratiu. Per tant, ja està previst, però en aquest cas hem considerat que la màxima urgència és del servei de vigilància local perquè ens quedarà molt descobert i a l'altra banda, l'àrea administrativa és evident que cal reforçar-la perquè el personal en aquests moments està molt tensionat i amb càrregues de feina, per tant el següent pas serà convocar aquestes places. Perquè entenc que la persona que ho porta ara, em sembla que fins al desembre té la plaça. Sí.
Bé, sí, però és doncs l'ocupació. Que pugui començar ja, exacte, una administrativa per, ja... Sí, per això doncs, la idea aquesta, és que d'aquí plaça... en breu puguem cobrir, bueno, puguem ja ofertar doncs, aquesta borsa de vigilants i acte seguit calcular que al desembre tindrem més manca de personal i que ja haurien d'estar cobertes aquestes places. Regidories, informar que s'ha tret a concurs la concessió del bar del Llar d'Avis, que també fa més d'un any que està tancat i que requereix d'una inversió per posar-lo en funcionament. Hem contactat amb alguna persona que pot estar interessada i que faria la inversió per iniciar l'activitat, però de moment no, encara no està en fase de presentació d'ofertes i esperem que se'n presenti alguna i que puguem posar en funcionament, perquè això també és un equipament que ens convé que estigui en funcionament. En quant a Cal Ries, s'ha tancat un carrer pel perill que representa un edifici que s'ha esquerdat una part de dalt i amb el vent o d'això, com que és una tercera planta, podria caure. Hi ha una valla, però podria caure fora de la valla, i allà hi juguen, corren nens en bicicleta, els veïns d'allà hi tenen una mica de localet de la petanca i s'estaven allà sota, tanquem-ho per el que pugui ser. No? Hem parlat amb la propietat, els hem trucat dues vegades, diuen que ara a l'octubre començaran unes obres de... per envoltar tot l'edifici que consolidaran tot l'edifici exteriorment i que el volen rehabilitar. De totes maneres, si això no es produeix relativament aviat, si ara el mes d'octubre no comencen aquestes obres, doncs llavors obrirem un expedient. I, bueno, és a... que us heu trobat vosaltres, ens ho vam trobar nosaltres. Sí, però si ho toquem nosaltres, allò és perillós de tocar-ho, perquè és un punt que la teulada està enfonsada. Sí, sí, sí. Si es toca i se'ns baixa, és perillós. És millor que ho consolidin tot, sí, sí, que fiquin les bastides exteriors i que ho consolidin. No, el que em refereixo és que us heu trobat vosaltres quan amb la propietat, també ens hem trobat nosaltres. És un problema que ja ve de molts anys, que no té falsa solució, perquè... ells sempre van dient que volen rehabilitar i no ho fan mai, i sempre tenen un projecte, sempre tenen una idea, sempre tenen un comprador. Vull dir que ens anem trobant amb aquesta situació. Si això s'allarga, obrirem un expedient. Sí, sí. I llavors, si el jutjat... aquest expedient... aquesta dona al jutjat hi ha moltes vegades, vull dir que no... serà una altra. És l'única cosa que podem fer. No, sí, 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 és que no podem fer res més. I amb una màquina i ensorrar-ho. Seria l'altra. No, però no podem fer res, vull dir que... Però això, abans de fer això tenim d'obrir l'expedient i tenim de que hi hagi la informació i tot. No, no, farem temps. És una cosa que ens preocupa perquè justament talla el carrer... que se'n va, que se'n va cap al bar. Hi ha els aparcaments allà al final i ara passen per l'altre, que és un carrer més aviat peatonal. I s'espatlla. Sí, sí. I s'espatllen les roquetes que hi ha de l'aigua. I ens hi vam trobar nosaltres, que vam tancar també el carrer, va ser el mateix. Vull dir que això és... Bueno, Cal Ries és un desastre. Vas allà i només veus aquelles valles metàl·liques i allò sembla, bueno, no sé què sembla. Però això és el que va. Fot terror allò, no? Això no va sé, marcar, això va marcar el jutge, vull dir. O sigui, va marcar-ho aquí, el sí, que però, havia s'havia de fer això. Aviam, aquelles valles estan envaint la via pública. Aquelles valles no estan posats dintre la seva propietat. O sigui, estan envaint... Això vam mirar-ho. Això està a la seva propietat. No, no, no. Les valles que hi havia abans, que eren un reixat que no servia per res, i aquestes valles metàl·liques, en lloc de posar-les al límit de propietat i fer baixar els elements perillosos com els balcons i això que està malament, que això es pot fer baixar tranquil·lament... Això ens ho mirarem, però jo diria que està... Aquestes valles estan agafant la placena. Vinc un dia i ens ho mirem. Estan al límit del quitrà. I el pas de vianants està ocupat per aquestes valles, i això no ho poden fer. Tenen de fer la valla al límit de propietat i fer baixar tot el que està, que és perillós.
Vinc, no, tinc ganes de vindre i mirem. Aquest tema de Calrieres ens hi tenim d'agafar perquè aquella gent estan totalment desemparats. Vull dir que els veïns d'allà no entenen tot aquest problema, no? I es té de solucionar d'una manera. Estan entre mig, sí. Estem parlant d'un privat, estem parlant d'una part pública i una part privada. Eh? El privat funcionem. No, està, les valles estan a la part pública, ja t'ho dic jo. Vindré, ens ho mirem, perquè això és una d'aquelles coses que em vaig mirar molt i, bueno, i ens ho mirem, igual, si, puc estar superequivocat. Hi ha carrers tallats, no. Més et diré això, hi ha carrers tallats. A la part que dóna darrere, Sí, el vam tallar. La part que dóna darrere, sí, el vam tallar. Els veïns hi passaven, que és un carrer. El vam tallar perquè tancat. Sí, el vam tancar. Ah, doncs allò és públic? Però és que ho podem tancar-ho. Eh? Ho vam tancar nosaltres. Perquè llavors hi havia una altra cosa que era molt més perillós. És igual. Quedem i ens ho mirem. Ja està. Molt bé. Ara estem parlant d'una cosa que també poder la gent... Jo crec que és un tema que es té de solució. Sí, sí, sí. Allò fa terror. Totalment conforme. Bé, el dia 2 d'octubre tenim reunió per l'estudi de la millora de la cobertura mòbil, que proposarem diferents ubicacions i esperem trobar una solució en un tema que també fa anys que dura i que és, bueno, és un problema per la gent perquè falta de cobertura, però és que això limita la possibilitat de que tinguin, és un problema que no hi ha. Ens vam fer estudis, va venir Generalitat, ens van mirar les cobertures on eren, una empresa ens va dir que aquí dalt seria la millor opció, nosaltres vam estar mirant situacions i millores, però tampoc està clar quina, perquè sempre hi ha alguna zona fosca que és difícil. L'altre dia vam estar parlant que la volien posar aquí dalt. Primer, l'estructura de l'edifici, em demanaven els plans de l'estructura de l'edifici. Aquest edifici fa 40 anys. La teulada, no sé, hi ha tants forats a la teulada que només hi falta una altra. Vull dir, al final no sé què passarà aquí amb tantes antenes. A més, aquesta antena necessita una base sòlida i no hi és. I a part una altra cosa, es va retirar en el seu dia, fa anys es va retirar una antena perquè estava a prop dels col·legis d'aquí dalt i una altra d'allà, dels altres col·legis d'allà, i ara li tornarem a posar a prop dels col·legis, tornarem a tenir ja les antenes. No, aquestes, aquí és mirar possibilitats i la que sigui la millor és fer-la. Estem mirant una solució que solucionem la cobertura, però hi ha diferents opcions. Hi ha el dipòsit de la serra, per exemple. Sí, però allà no arribàvem bé, a tot arreu. Hi ha tot el tema del Saltet, tota aquella zona, hi ha zones que són de l'Ajuntament, allà on hi ha cedint-se, tot això. Es poden buscar opcions més apartades del nucli. Suposo que tindrà alguna empresa o algú que us ho mirarà i que serà la millor opció quan tingueu aquestes coses, doncs si no la reunió aquesta ho dir. La reunió aquesta és per això. Vale. Perquè, amb qui és la reunió? Amb qui és? Amb una empresa... El dia 2 d'octubre. Amb una empresa de telefonia. No, és la mateixa que fins ara. La mateixa que ho estava fent fins ara, la mateixa que va començar a fer aquest estudi. Ens van demanar els plànols de l'Ajuntament i ens vam dir, primer que no els tenim, els tenim de buscar l'arxiu i tal, no? I no sabem si hi ha les armadures dels muros, no sabem si són, però bueno, tot i que els trobéssim és una obra de fa 40 anys i muntar una antena d'aquestes característiques aquí sobre, ells tampoc ho veien clar, I vam quedar que ens reuniríem i que estudiríem totes les possibilitats i buscarem la millor. És que, i si s'entenen de posar dues per cobrir, perquè queden punts foscos i es té de cobrir Cal Pons i es té de cobrir Cal Vidal i Cal Riera i Cal Marçal, doncs es tindran de ficar poder més d'una. Sí, nosaltres era un dels problemes que teníem sobre la taula i per això havíem estat treballant amb l'empresa aquesta i amb Generalitat també per trobar una solució. Per tant, estem oberts al que sigui i ja sabeu que podeu comptar amb nosaltres perquè és un dels temes que nosaltres portàvem al programa, evidentment per això, perquè ens preocupa el tema de comunicació d'aquí al municipi, perquè tothom es queixa del mateix i vull dir que no has d'anar gaire lluny. Vull dir, al carrer Major no hi ha cobertura dintre els locals i és un problema per la gent que tenim negocis. També. Un altre punt que s'ha fet, s'han tallat les herbes dels vorals de la carretera 1411-7, que és competència de la Generalitat, però com que ells no ho fan i per seguretat
ja les herbes aquelles ja eren bastant altes, a la zona de Cal Vidal, i això es va decidir fer passar-hi la màquina que ja fa el manteniment de la carretera, que ho passessin per allà, i la factura s'enviarà a la Generalitat, aviam si ens la paguen. També s'ha fet una primera compra de cubells domèstics per la recollida del porta a porta. No hem trobat que s'hagués fet alguna, no sé si s'havia fet alguna compra des del Consell Comarcal va subministrar aquests cubells. No sabem si s'havia fet alguna altra compra. A nivell de poble, a nivell local. Fins ara era d'ells, no? Diguem, la competència. Sí, però ara ja fa temps que... No fa molt. Llavors, les fosses orgàniques sí que van passar a ser nosaltres que vam decidir, com que ells no seguien, diguem, oferint-les gratuïtament, vam fer-ho des del municipi, les bosses. Però els bujols ho feien ells encara, val? Diguem, de pagar-ho, eh? I ara fa poc, fa relativament mig any, com a molt, que van dir que és el que va passar a ser nostre, diguem, ser municipal. Llavors, des que el maig, abril-maig, vam veure quants en necessitàvem de fer, diguem, de comanda, ja va ser les eleccions, vull dir que va estar per allà, aquell temps, i ara sí que feia falta fer una comanda. Era la primera perquè fins llavors, fins a l'abril, n'hi havien hagut, vull dir que eren els del Consell Comarcal, que s'han fet servir. Vull dir que és normal que hagueu de comprar, perquè justament va ser l'època que es van necessitar. Nosaltres, en principi, hem fet la compra amb una empresa que està associada amb el... Hem fet la compra amb una empresa que subministra els cubells a l'Associació Catalana, a l'Associació de Municipis pel Porta a Porta. Sí, va ser amb Domart, que vaig donar-te aquell conveni per fer, perquè ens van dir que també les orgàniques sortien més econòmiques, més barates, que on havíem comprat aquest últim any. Per tant, hi era un moviment que també volíem fer, perquè era necessari que, a més, si ho comprem tot al mateix lloc, també surt millor. Per tant, sí que era un pas que s'havia de fer. I els preus són molt més d'allò. Jo, per això, primer vam buscar aviam si hi havia hagut alguna compra, perquè dic que potser ja tenen una empresa que... Vostres orgàniques sí, però de pujols encara no havíem comprat. Encara no hi havia hagut la necessitat de comprar-ne. D'acord. Llavors s'han tret a concurs l'obra dels passos de vianants del camp de futbol i Cal Marçal, que pugen uns 60.000 euros, i no s'ha presentat cap empresa. Llavors ara tenim de mirar aviam si trobem alguna empresa que compleixi els requisits per poder fer aquesta obra, i perquè la justificació té d'haver fet l'obra i justificada abans de final d'any. Bueno, només informar d'això, que havia quedat desert. Si sabeu alguna empresa que pugui estar interessada i d'allò, doncs... Quin és el problema que penseu que hi pot haver perquè no s'hagin presentat? Bueno, perquè és una obra que està... És, bueno, 60.000 bueno, euros, és petit. Problema, bueno, perquè les empreses, estem dient... Els problemes és que l'obra es fa al costat de la carretera. Llavors, les empreses que normalment fan aquestes obres... no tenen gaires paletes, però tenen molta maquinària, i aquí la feina és més de paleta que de maquinària. Llavors, com que és una obra que per ells és petita, entre cometes, i no tenen personal per fer-la i estan colgats de feina, ens han dit ho faríem, però no, ara en aquest moment no podem. Va. I hem contactat amb 5 empreses i totes ens han dit el mateix. Alguna empresa d'aquí, de paletes d'aquí al poble, també li han comentat i està col·locat de feina, i aquest és el problema. El problema és que aquesta obra és molt important, la seguretat, la senyalització, que hi hagi, que estigui tot molt ben fet. I, bueno, no sé, però jo crec que la tindrien de poder trobar. Si no és d'aquí Porreig, doncs d'aquí als voltants. I llavors, ja per acabar, informar que està previst fer una actuació de millora al pont de la carretera BUV 4406 sobre el Llobregat, que és el pont que hi ha al costat del pont de Periques, la carretera que va a la Guàrdia. Està previst fer una actuació que consisteix en ficar uns tipus d'ampits metàl·lics substituint la contenció actual per adequar-ho a normativa. Van passar el plano del que volien fer i van demanar que si l'Ajuntament no ho veia bé i deixar una mica endavant. Ho fan ells, aquesta obra la fa Diputació, carreteres de la Diputació. Jo ja estic. Bé, doncs des de la regidoria de joventut
El 14 de setembre vam iniciar la fase d'avaluació del que és el Pla de Comunicació Juvenil que porta a terme la Diputació a través d'una empresa privada, però que ells suposo que treuen a concurs. Aquesta primera fase ha consistit primer en portar a terme una reunió amb diferents tècnics on hi vam assistir jo com a regidora, el tècnic juvenil del Consell Comarcal, la dinamitzadora de l'Espai Jove i el Dani Perona com a persona responsable de les xarxes socials de l'Ajuntament. Bàsicament va ser una reunió per analitzar una mica quin era el nostre context, quines eren les vies comunicatives que tant Espai Jove com Ajuntament com diferents entitats juvenils utilitzaven i veure com podíem millorar a través de la proposta que ells ens facin aquests canals comunicatius, també els circuits interns de comunicació que fem servir des de l'Ajuntament quan volem celebrar actes o organitzem activitats dirigides a aquest col·lectiu, i també a l'inversa, quan entitats o espais com l'Espai Jove o entitats juvenils organitzen o proposen certs esdeveniments, tenir clar com podem realment fomentar aquests canals comunicatius per assegurar més èxit, més assistència, i també arribar a entendre si realment l'oferta que estem donant és la que els joves voldrien. Llavors estem encara en aquesta primera fase d'avaluació, vam realitzar aquesta reunió. Després el tècnic que s'encarrega de portar a terme aquest pla ens va elaborar un petit formulari per també poder saber què opinen els joves, un formulari molt escuet, i ara justament estem en aquesta fase de crear segurament un codi QR i distribuir aquest formulari a través d'institut, a través d'Espai Jove i a través d'altres entitats que englobin joves, perquè el puguin respondre, i suposo que un cop recollida tota aquesta informació ja ens traspassaran aquest pla amb les estratègies. També hi ha la proposta de crear una marca juvenil com una espècie de logo que mica en mica pugui agafar, aglutinar, i tots aquells actes que s'organitzin, sigui des de l'Ajuntament o sigui des d'altres entitats, acabin quedant englobades com des del que seria l'Espai Jove, no com a espai físic, sinó com a espai jove que es pot acabar materialitzant en molts espais de Porreig i en moltes propostes diferents. També lligat i vinculat amb això, hem estat establint una mena de sistema conjuntament amb el Consell Comarcal per tal d'intentar donar més presència o realment poder potenciar més el que seria la figura de la dinamitzadora juvenil de Porreig, conjuntament amb la dinamitzadora compartida del Consell que està normalment a l'Espai Jove, i llavors amb el tècnic de joventut del Consell hem establert com un ordre de seguiment on al llarg del mes, la primera setmana del mes establirem treball conjunt entre ell i jo, la segona setmana del mes entre ell, jo i les dinamitzadores corresponents, la d'Espai Jove i la dinamitzadora juvenil, i l'última setmana del mes hem establert d'ara fins desembre el que són les taules juvenils, on aquí ja s'hi sumen moltes més entitats i molts més personatges tant a nivell comarcal com municipal, per realment de manera conjunta poder avaluar bé quines són les necessitats del col·lectiu jove i fer cada cop propostes més encertades i que realment puguem cobrir les necessitats que puguin tenir.
De cara a octubre iniciem ja el servei de dinamització juvenil. En principi ja se celebraran les reunions informatives en quant a Consell d'Infants i Consell d'Adolescents. Esperem que tinguin molt èxit i que molts infants i molts adolescents en vulguin formar part. I ja també de cara a futur ens centrem sobretot en revisió de subvencions que puguin, no? Que el període d'obertura serà de seguida hi serem, sobretot en especial el recurs de catàleg per la renovació del Pla Local de Joventut, que com sabeu doncs, té una durada fins al 2024 i hem de veure doncs, com realitzem aquesta renovació. I en quant a esports, bàsicament aquest el mes que deixem endarrere hem estat centrats molt en donar suport a l'inici d'activitats de les entitats municipals, sobretot en quant a aspectes de manteniment i renovació que poguessin fer falta dels diferents, com us dic, bàsquet, futbol, futbol sala, aprofitant sobretot l'agost el servei que teníem de brigada per posar coses a punt, altres estan en procés de pressupostació, perquè també hi ha coses que, bueno, en especial al camp de futbol sí que hem renovat els seients de les casetes, hem fet algunes actuacions a vestidors d'alguns travessers de portes, bueno, elements que realment eren perillosos i s'havien de renovar, i en tenim unes quantes intervencions més de pressupostades i esperem ara en breu també poder-les executar. I en quant a esdeveniments, bueno, ja sabeu que hem celebrat el Cross de l'Ametlla amb molta participació i va anar realment molt bé. Ara el 8 d'octubre hi ha la pedalada de Cal Marçal i tot i que no és àmbit exclusivament esportiu i potser l'Imma també us en parlarà, de cara a la setmana del 16 al 22 d'octubre se celebra la Setmana Saludable a nivell comarcal. Es realitzaran, bueno, bàsicament ja encara l'estem lligant i encara l'estem construint, però sí que hi ha diferents propostes de diferents entitats i algunes activitats que ja estan força concretades. Per exemple, tenim intenció d'aprofitar aquesta setmana per potenciar camins escolars i poder avaluar també si a la llarga se'n podria iniciar algun mes, si realment a través d'aquesta setmana detectem que podria ser possible. Hi ha xerrades a nivell bueno, conflictes interpersonals, el dia 19 n'hi haurà una, des d'Espai Jove també segurament acabaran sorgint dues propostes, una més d'àmbit esportiu, l'altra més de benestar emocional, i bueno, estem treballant i de fet animar a qualsevol entitat, persona de manera individual o inclús professional de l'àmbit de la salut, a que si realment s'anima a fer una proposta per aquesta setmana saludable, doncs serà molt benvinguda perquè puguem acabar tenint al final una programació d'aquella setmana doncs, interessant. I ja estaria. Bueno, jo us diré que com ja és una evidència que ja s'ha vist, doncs ja estan instal·lades totes les plaques fotovoltaiques i en funcionament a l'escola Alfred Mata i que l'obra ja està certificada i aleshores doncs, ja es podrà justificar aquesta subvenció i ja està. Bueno, jo no vaig tant per projectes sinó pel dia a dia. Hem fet un inventari de tots els locals que té l'Ajuntament, hem vist com estaven, el seu estat, per si algú el necessita que doncs, poder-lo oferir, si es valora així. Llavors hem fet una relació de totes les ambulàncies que es demanen durant l'any, no hem demanat un inventari de veure a quantes activitats ha d'anar l'ambulància, perquè no ens trobem com una l'última que vaig trobar, bueno, que vaig, no ara l'última, sinó la d'això, és que no va ser ambulància, sinó va ser un cotxe, i llavors volem prevenir això i que hi hagi tots els serveis d'ambulància, totes les activitats que així ho necessitin.
Jo només vull destacar que la setmana que ve és la setmana de la gent gran, hi ha moltes activitats, us convido a participar-hi. Des de la Junta han fet un esforç molt gran, tant es fan aquí com a l'Ametlla, activitats diferents i jo crec que seran molt, molt lúdiques. També convido la gent que es facin socis perquè així es puguin tenir més recursos. Bueno, això de la setmana saludable crec que serà molt dinàmica, hi ha gent molt implicada, hi haurà, no sé dir la paraula perquè és un esport així nou, que és el jo què sé, jo dic el pickball, no sé, una cosa així, però seran sis pistes a tot el passeig, que està convidat tot el jovent, tota la gent gran i totes les persones, perquè diu que és un esport molt fàcil de fer i volem que es diverteixin. I també tinc la intenció de posar pistes de ping-pong perquè els de la nostra edat ens agradaven molt i així és que ho provem una miqueta més. Volem que sigui una setmana repleta d'activitats. Llavors hem apostat per una cosa nova, que els grans encants que han actuat, que han fet allò de la gent gran, de portar gent de residències, de domicilis, de tot el col·lectiu en general que pugui desplaçar-se o que necessitin algú, ja ho mirarem com ho fem això, amb voluntariat o familiars, doncs ens trobarem cada dilluns a partir del 30 d'octubre fins al desembre a la sala i donant aquest temps la gent gran doncs mirarà de cantar el més bé que pugui amb cançons de les seves èpoques i al final farem la gran cantada, que si pot ser i crec que serà així, al pavelló, i estaran convidats totes les persones que vulguin intervenir. Ells seran els protagonistes, no ells sols sinó els que han fet tota aquesta activitat durant el Berguedà, i llavors totes les persones podran allà escoltar aquesta, bueno, és que m'agrada molt, doncs aquesta activitat. No sé què més dir. Una pregunta, aquesta activitat és conjuntament amb el Consell Comarcal, entenc. És del Consell Comarcal, sí. Es va fer a Berga, a Gironella, i aquest any jo crec que amb la regalia que tenim nosaltres de músics i de que la música està tan arrelada, crec que aquí ha de ser una cosa també important i que estic agraïda que hagin optat per aquí. No, Setmana Saludable es fa des del Consell Comarcal i suposo que us adaptaríeu tots i es fan. Sí, al final serà de tot el Berguedà, tot una ajuda aquesta. Volem mirar de trobar més recursos perquè puguin haver més castracions, perquè les colònies de gats estan una mica com descontrolades, n'hi ha molts, i volem mirar això, de trobar més subvencions d'alguna manera perquè aquesta feina es pugui fer més ben feta. Amb les castracions sempre dona la Diputació sempre dona 1.000 euros, que queden curts. Si vols fer-ho bé. Sí, queda en curs. I llavors normalment jo vaig mirar per molts cantons, no sé si la Maria també, que estan aquí, sí. Va mirar per molts cantons i costa molt trobar subvencions d'aquest estil, no sé que siguin programes concrets, que vulguis fer un programa concret. Sí, és això, que estem conjuntament amb l'Eva, perquè jo amb això de les subvencions estic molt perduda, s'ha de treballar, però estem treballant per poder oferir més servei, perquè ja veiem que així es queda molt curt, no n'hi ha prou. Sí, no sé si tindrà continuïtat, però sí que ha sortit ara un recurs de Generalitat que ens mirarem perquè penso que ens pot servir per amb caràcter retroactiu poder cobrir alguna despesa més. Ens ho hem de mirar. No sé si serà un suport puntual o serà recurrent, però en aquest moment aprofitem tot allò que serà puntual, en Generalitat, que estigui al nostre abast. Sí, és possible. Però Diputació solen ser més seguit, sí, solen tenir més continuïtat. No s'ha d'aprofitar al màxim el que trobis. En aquest cas, si surt, intentarem aprofitar-la i que en puguem treure tants recursos com sigui possible. Una cosa que m'he oblidat de comentar-vos. Vam anar amb tècnics de l'ACA en tot el que és el nostre territori, des de Calparat fins a l'Ametlla, revisant tots els revolts del riu on podíem arribar, perquè ja tenen una partida que podrien gastar-se aquí, per dir-ho d'aquesta manera, per tots aquests embarraments que hi ha de quan el Glòria i els altres temporals, que ha quedat
que són perillosos perquè quan hi hagi una avinguda nova poden tornar a tapar ponts i palanques. Aleshores, això ja vam fer la primera visita i ara faran venir els tècnics que ho han de fer-ho i el que faran és trencar tota aquesta barra d'allà on puguin treure-ho i si no tallar-la a trossos perquè pugui circular pel riu i que no vagi fent paret allà, i també vigilaran o miraran perquè se n'han adonat que el fet d'haver-hi aquests embarrancaments ha creat com un microhàbitat d'animals que han començat a niuar allà i que és una mica delicat ara treure-ho tot perquè potser arreglarem una cosa i perjudicarem una altra. És això. Doncs ara ja sí, passem a pregs i preguntes. Començo jo. És que abans amb educació, com que he parlat després de recursos humans, t'ho volia preguntar, però em pregunto ara. El tema del Departament d'Educació, quasi que han de pujar els de Catalunya Central, no entenc? Sabeu estudiar els de Catalunya Central? Sí. Doncs, bueno, que deu saber, però si no aprofitar, per parlar de les obres que hi ha encara pendents a licitar des del Departament d'Educació. Ens feu alguna cosa més? Parlem dels tancaments de l'escola Alfred Mata. Sí. I vaig parlar aquest estiu, devia ser mitjans finals d'agost, i justament el dia que hi vaig trucar em van dir que aquell dia havien trobat algú que havia guanyat la licitació. Sí. Vaig insistir en quan es produirien aquestes obres, van dir que en aquell moment anaven molt col·lapsats perquè evidentment gairebé totes les escoles volen aprofitar l'estiu per fer les obres, i ja ens van dir que difícilment a nosaltres ens tocaria en aquell termini. I vaig trucar, deu fer cosa d'uns 15 dies, 3 setmanes, ens van dir que ho tenen present, que molt probablement abans que acabi l'any es podran realitzar aquestes obres. Jo des del primer dia els vaig dir que la dificultat de fer-les quan l'escola està ocupada, doncs em preocupava una mica. Ells van semblar que no li donaven massa importància, van dir que estaven habituats a que això es fes així. De totes maneres, m'havia apuntat per la setmana que ve o l'altra, si no ens han dit res, tornar a fer una trucada de seguiment. En tot cas, sí que vaig informant a l'escola dels passos que es van fent i que de moment doncs, sabem que sí, que algun dia ens tocarà, però que de moment no ha arribat aquest moment. Esperem que no sigui de cara a l'hivern, perquè hi haurà un moment en què penso que no serà prudent el fer aquests tancaments en època de fred. De fet, suposo que també ells, diguem que ho volen complir, perquè també era el pressupost d'aquest any, vull dir que està dins el pressupost d'aquest any, en principi ha d'executar-ho abans d'acabar l'any, a veure si ho poden fer. I llavors també la valoració una mica de les colònies que s'han fet el juliol, que com que no hi ha més oportunitat per parlar-ne, van anar bé les colònies de Cèlnix. De Cèlnix, sí. Sí, en principi, a veure, estaven, vull dir, les places es van cobrir totes, nenes i nens estaven molt satisfets i en principi potser a vegades el fet de tenir l'alberg molt proper a una zona urbanitzada on hi ha molts veïns provocava doncs, alguna petita dificultat de convivència, perquè és lògic, nens, nenes, doncs, al vespre fan activitats, tot i que no les fan altes hores, no eren nens que s'anessin a dormir molt tard, però excepte aquests petits conflictes en quant a soroll, les colònies van funcionar molt bé i pares, mares, infants estaven contents, i valorarem a veure l'any que ve doncs, si això pot continuar. Com per continuar per això, eh? Si pot continuar tenint recorregut. I llavors ara tindríem el material, diguem, físic, taules nosaltres i el material... En principi, les taules i les pantalles les continuem tenint nosaltres. També és cert que no sabíem si això era d'ells, era nostre, ja vam esbrinar i aquest material continua estant aquí. Les torres se les van emportar, però aquest material està aquí, sí. Va, i llavors, en el tema del PTT, ja s'utilitzen els dos espais, entenc, tant el de... Sí. Sí, com sí, estan, també, estan eh? Utilitzant l'institut, ja també estan utilitzant el que era la zona de pràctiques, l'obrador, sí. I també l'espai de les aules Educat. Va, per tant, utilitzen bé tots els espais. Va. En principi sí, la veritat és que jo els volia haver fet ja una visita, he estat en contacte amb el tutor,
i amb el professor, però de moment no m'ha sigut possible. De totes maneres, sí que estem en contacte, si tenen qualsevol necessitat en parlem, i també anem treballant doncs, aquesta àrea que ens quedava per cobrir, que era un mòdul de pràctiques de 120 hores, que vam optar perquè fos una empresa professional del sector, que segurament era qui millor podia impartir aquest mòdul, i per tant ara ja sembla que sí, que en cosa de pocs dies es traia el tot lligat. Llavors amb l'agència te'n recordes que també bueno, hi havia la possibilitat de que les tardes es tregui al mateix espai perquè l'anava a dir primer comencem per aquí, llavors ja es valorarà, també bueno, si teniu contactes amb l'agència també això estava com obert a la possibilitat de fer aquests cursos de professionalització per adults, tardes, bueno, llavors ja estaria bé valorar-ho si és possible, seria bé aprofitar l'espai. De moment encara queden buits en aquell espai, entrada al matí entre el PTT i les classes de català, no tots els dies, però ja queda l'espai cobert i a les tardes doncs, amb el CIP i el que serà doncs, el reforç escolar també ja cobrim una sèrie d'hores, però encara queda marge per poder-ne cobrir més. L'última cosa, el nivell de subvenció, com que quan fem molts reforços escolars que has dit de primària i secundària, encara tenim com possibilitats de fer a vegades algun curs d'intensificació de català, l'any passat, doncs es pot valorar si aquest any hi ha cap perfil d'alumnat del PTT que li fes falta una intensificació del català, diferent de l'alfabetització, diguem, que hi ha per a tots, per a tots. Prenc nota. Jo tinc una pregunta, no sé si te l'haig de fer amb tu, és el tema del pis d'emergència social que va quedar pendent i esperàvem que es resolvés aviat, però de moment... Et respondrà més bé l'Eva, sí, d'això, sí. Sí, parlem d'un pis que ja se n'havia parlat i que només quedava pendent a escripturar-lo en el notari. Sí. De fet, vam contactar amb el notari i em sembla que no tenim dia i hora, però sí que hi vam contactar ja per dir si havia de ser amb el notari de Porreig, amb el que ens corresponia, és que sí, per tant ara és fixar dia. Jo he parlat amb el propietari de la vivenda, ara fa uns dies, vam dir que la tardor es produiria, vull dir que ho tenim dintre de la llista de coses que hem d'anar fent, de vegades voldríem córrer més, però el dia té 24 hores i sí que és una de les tasques pendents que el mes d'octubre, si més no, s'hauria de produir ja. Val, perfecte, esperem que així sigui. Tant de bo. Esperem. Bé, jo voldria fer tres preguntes a tu, Laura, en el tema de l'àmbit esportiu. Dues d'aquestes tres preguntes són relacionades al tema d'instal·lacions i una és més de caràcter de gestió. Començant amb aquestes dues primeres, el camp de futbol, després de saber la fallida de l'empresa de manteniment, hi ha continuïtat? Es busca alguna altra empresa? Sí, en principi s'ha hagut de donar relleu de manera immediata perquè bueno, de fet a l'agost ja començaven a haver-hi entrenaments al camp de futbol i havíem de poder resoldre i que hi hagués no, un servei de manteniment al camp, però sí que la idea és poder licitar aquest servei abans d'acabar l'any, o sigui, l'abans possible, i que per tant bueno, obrir una licitació i que aquest servei quedi cobert per una nova empresa o bueno, per les persones, un concurs, les persones que es presentin, sí. D'acord. He d'advertir una cosa, que aquest procediment, aquest contracte, va ser subjecte a un recurs de contractació, llavors ha resolt el tribunal, i ara hem de veure ja com ho tramitem, vale? Hem de fer el compliment de sentència. Llavors veurem com ho muntem. Vale? I sense deixar el camp de futbol, el tema de la sonorització als altaveus, hi haurà algun relleu d'aquestes instal·lacions? Sí, de fet ja tenim un dels pressuposts, vam estar valorant comparar-ho amb algun altre, de moment no n'hem tingut cap més perquè les empreses segurament, bueno, el pressupost que tenim així d'entrada ja considerem que està molt ajustat en comparació a un pressupost antic per la mateixa empresa que ja havíem tingut, realment s'ha ajustat més i el tenim ja sobre la taula per poder fer aquest canvi en la sonorització.
Sí, era un dels temes que hem dit que teníem pendents de, bueno, en via de pressupostació era aquest. D'acord. Sí. I ara anem cap al pavelló. També voldríem saber una miqueta en quin punt està el tema de la instal·lació de l'ascensor. Sí, aquest, Eva, vols... Com que han passat una sèrie de mesos, aquest estiu vam demanar a l'industrial que tenia pressupostada aquesta obra que segurament ens fes una revisió perquè potser s'han d'ajustar els costos un altre cop, i en aquest cas estem pendents. No fa masses dies en Josep Parera li va tornar a reclamar que ens enviés aquesta actualització de preus, perquè en principi ell sap que aquesta obra ja la té assignada, per tant és qüestió de que quan pugui i quan tinguem aquesta actualització s'hi posi. Sí que és cert que és veritat que ara hi torna a haver un repunt de feina i de vegades és difícil que et puguin complir en els terminis, que en aquest cas encara no hi són, també és cert, però segurament és més difícil que et marquin una data d'inici d'execució d'unes obres perquè tenen un volum de feina important, però estem en aquest pas, d'esperar l'actualització i en el moment en què la passi doncs, podrà començar tan aviat com li sigui possible. Val, moltes gràcies. I per acabar, l'última pregunta, sobre el conveni que hi ha amb la cursa d'aquí Porreig amb la Pua Reis, per saber si hi ha la continuïtat per no perdre la subvenció per... Sí, això ho hem estat mirant amb la Marta aquests dies. De fet, el conveni del 2023, bueno, simplement l'estem elaborant perquè òbviament tocava no només canviar els imports de la subvenció, sinó també dades a nivell de que ara ho firma, no? Actualitzar dades a nivell de qui firma el document. Però sí, la intenció, i potser la Marta us ho explicarà més bé, és canviar una mica el sistema en què es demana aquesta subvenció. Bueno, fins ara es funcionava una mica al revés, no? S'executava l'esdeveniment abans de tenir la subvenció. Ara a veure si aconseguim fer-ho al revés. Però sí, la intenció és seguir tan bon punt s'obrin terminis, demanar-la, sí, i seguir apostant per aquest esdeveniment, sí, sí. D'acord, no, sí, perquè és una cosa que té bastanta tirada. Sí, sí, per suposat. Molt bé, gràcies. Sí, no, sens dubte és un dels esdeveniments d'aquestes característiques més importants del Berguedà, si no el primer, el segon, potser. Per tant, ho valorem nosaltres i ho valora també el Consell Comarcal i em consta que ho valora el Berguedà sencer, per tant, i tant que hem d'apostar per aquesta continuïtat. Jo només em volia comentar una coseta. Com a representants de les diferents comissions, us varen passar un correu el 5 de juliol del nostre equip qui formava part d'aquestes comissions i vaig veure el decret, és que no hi vaig pensar el ple passat del juliol, no hi constem nosaltres a cap comissió. I en especial el Consell de Comunicació hi ha de constar, segons el reglament, hi ha de constar l'alcalde, l'alcaldessa, el regidor de comunicació i el de cultura. I em sembla que només vau posar el de comunicació. Ho refem. Acabo jo. Una pregunta, les ordenances s'han de fer ja o tenim temps encara? Les ordenances fiscals ens ho vam estar mirant i podem aprovar-les a l'octubre i anem bé de termini. Sí. Sí, sí, vam calcular-ho, com que anàvem doncs, molt forçats de temes, vam pensar que millor ens ho mirem amb calma, no, sí, i sí, sí, hi ha marge. Sí, hi ha marge, sí, sí, marge. Era purament perquè ara m'ha vingut al sí, cap. Sí, sí, igual que les festes locals, que també volíem esperar a que l'UBIC ens digués doncs, els dies que tenen millor. Com de lliure obertura per poder ja presentar-ho tot i també ho tancarem a l'octubre. Bueno, hem llegit un manifest al principi de l'AMI, de l'1 d'octubre. Tenim algun acte per fer a l'octubre? Farem alguna cosa? No, no farem cap acte. Em consta que a Barcelona se'n fan, per tant... No, no, es pregunta sí. Perquè hem fet un manifest en el sí, qual els sí, reivindiquem, sí. Posarem l'estelada? Mirarem de fer-ho. Crec sí. Que seria, és el dia sí. Més indicat, sí, segurament, de fer sí. L'estelada. Sí, sí. I ja per acabar, és un prec.
Si ens podeu posar la informació una mica abans, ens iria molt més bé perquè hem tingut... ha sigut complicat aquesta setmana, aquests dos dies, que... i a vegades volem mirar més coses per poder parlar més d'algun tema i ens hem tingut que reduir el que hem pogut fer. És a dir, tota la raó, sí que és veritat que hem complert amb el termini legal, però no era aquest el tracte, sinó que nosaltres el que vam fer va ser canviar perquè tinguéssiu 4 dies hàbils, des de dilluns fins a dijous, per poder-vos preparar els temes i per poder fer les consultes amb temps. Ja sabeu que els inicis, tots els heu viscut, són col·lapsants, però l'objectiu és que això es pugui ajustar i que en el proper ple anem sobre termini. Com us deia abans, les actes també hem hagut de fer un esforç per poder tenir l'acte de l'últim ordinari a punt i haurem de fer un altre esforç, però el farem perquè en el proper ple sí es convoqui amb temps i forma i que per tant tingueu aquell marge que pensem que és necessari per poder-se mirar tots els temes a fons. 50.000 decrets és molt divertit, però fins a un cert punt. Vale. Bé, doncs per últim convidem el públic si vol intervenir. A veure, jo no m'he passejat per allà revisant exactament tot el que hi ha, però sí que hi hem fet una ullada general. En principi l'obra està acabada, certificada, l'enginyer ja va donar el vistiplau i sempre ens han dit que tot el que siguin residus de 20 centímetres o menys no es retiren del bosc. En el cas de que hi hagi residus més importants, de vegades alguns també consideren que per la biodiversitat com a refugi natural es mantinguin alguns elements més grossos sempre que no interfereixin doncs, a l'activitat d'aquell espai, però de vegades és veritat que es deixen elements més grans amb aquesta funció, eh? No sé si és el cas. No, si voleu, també posar una instància perquè veieu el fòrum, perquè veieu el que hi ha al tal. Ja baixarem, alguna estona in situ. De fet, és això, que els dies van passant i no tens temps, però sí que tenim la intenció de, bueno, jo tenia la intenció de baixar hasta per veure la colònia, a veure com està. Vale. Alguna cosa més? Doncs bé, amb això... Parlem d'una reunió aquest mes d'octubre, si no m'equivoco, amb l'equip de govern. Sí. Tenim una llista llarga. Sí. Crec que seria massa explicar-ho a tota la guia. Vulguis, si vols tens torn obert de paraula. Sí. Doncs si ningú més vol intervenir, donem el ple per acabat. Bon vespre a tothom.